Associacions de veïns i sindicats de València s'han manifestat avui davant la delegació de govern per manifestar-se en contra dels desnonaments dels veïns als barris de la ciutat i també per exigir un parc públic d'habitatge. Doncs avui estem juntant amb altres ciutats del territori i de l'estat espanyol denunciant a la Sareb, no?, i les seues actuacions. Hem començat una campanya fa ja uns mesos que es diu Pla Sareb, que tracta de denunciar, no?, i assenyalar a l'Estat com a culpable de la situació que pot continuar, no?, amb la Sareb, donat que ara mateix la Sareb, conegut com a banc dolent, és una entitat 100% de l'Estat, que ha passat a mans de l'Estat, quan abans era mitja privada i mitja pública, i entenem que l'Estat és qui s'ha de fer càrrec del que passa, no?, perquè ara mateix tenim molts casos al territori valencià i també a la ciutat de València i a l'Estat espanyol de famílies que estan desnonant, que estan en perill de perdre les seues cases, no?, dels seus alquilers, i que la Sareb està especulant directament, no?, amb les seues cases. Entonces entenem que l'Estat ha de fer-se càrrec d'aquestes cases i, com a objectiu, tindre un parc públic, no?, amb tots els habitatges que la Sareb ara mateix té a la seva mà. La Sareb, abans, com hem comentat, era per una banda privada, pels bancs, i l'objectiu que tenia quan es va crear era absorbir el deute de la crisi de 2008, i ara mateix els bancs se n'han anat, no tenen que pagar res, i la Sareb és qui ha fet aquest rescat, no? El govern és qui ha fet aquest rescat i es queda amb el 100% de la Sareb, i està a la seva mà decidir què farà això. Des del Pla Sareb diem que el que volem és un parc públic amb totes aquestes cases i garanties per a les persones que ara mateix estan vivint en cases de la Sareb. Perquè el que estem trobant és que encara n'hi ha desnonaments, que la gent està perdent les seues cases, que no poden pagar el seu alquiler quan sí que volen, que ve la policia a assetjar-les a les seues cases, no?, i que moltes d'elles es troben en situacions vulnerables i necessiten un alquiler social. Entonces, també com a objectiu des del Pla Sareb el que volem és una reunió col·lectiva en tot el territori, una taula de negociacions col·lectiva on es parlen de tots els casos que tenim a nivell estatal, com pot ser a Madrid, a Barcelona, a Alacant, a Alcoi i a València. Som molts els veïns que estem afectats per Sareb. Ens trobem en una situació en la que ens reclamen diners d'impagos que no són reals, es diuen que dèiem rebuig quan no són reals, presentem 3, 4, 15, 14 vegades els rebuig, continuen, ens acosen, ens envien gent a la finca a ficar-nos cartells en els trasteros, que la buidem en una setmana, mos el lleven, en el cotxe, que el llevem, mos l'endurà una grua, quan el tenim en contracte, tenim encara contractes vigents i mos estan fent la vida impossible, mos arriben desonaments, o sea, del juzgat ens arriba i es diuen que por impagos tenemos un desahucio programado para tal dia. Anem al juzgat, presentem el rebuig, paren ixe xuí, el paren, perquè no poden llevar-nos el piso perquè estan tots els rebuig al dia. Ens acosen d'una manera, vamos, que no pot ser. Estem ja un poquet farts perquè no podem més. Volem continuar en la nostra casa, la que considerem la nostra casa, i volem que, per favor, ens renoven els contractes d'alquiler conforme van acabant-se. Volem continuar vivint en la nostra casa. No podem permetre anar-se a un altre lloc perquè els lloguers estan més alts. No n'hi ha lloc on anar tot el món. I volem que, per favor, ens donen ixe poquet que tenim, que és que ens renoven els contractes i continuem la vivenda, que ens deixen d'acosar.